Sarina, que ahora no puedo, coma. Ei, què passa, bandarres? El proper dijous 26 d'abril, projecció interactiva dels convidats. Al Cinema Girona de Barcelona a les 10 de la nit. I és gratis. Així que prepareu el Facebook i el Twitter perquè els necessitareu. I recordeu, està totalment prohibit apagar el mòbil durant la projecció. No m'ho volien deixar dir, però jo hi seré allà. Així que no podeu faltar. Ah, i hi ha premi. Sopar a la Sempruniana de l'Ada Parellada. Casina. Així que esteu tots convidats. Ens veiem allà. Es pot saber amb qui parles? Cristian?